Bon dia a tothom. Avui és un dia de verdadera joia poder-vos tenir aquí al poble d'Avià. Els records de la vostra invitació a visitar el Castellet i el Gornal estan molt presents a nosaltres. Desitgem que avui també us hi trobeu com a casa i que aquestes trobades serveixin per promoure i augmentar els nostres coneixements i perquè la nostra amistat es vagi consolidant i arrelant, ja que les activitats quotidianes, amb uns bons propòsits, gratifiquen el que els fa i tot millora, i fins i tot milloren els nostres indicadors de salut i es fan sentir més feliços. Per això, nosaltres, és el nostre desig que sigueu feliços. Però, ens donem per benvingut. Suposo que ens trobarem com a casa, com vau estar a Castellet, ja us va dir que si podíem m'agradaria venir perquè trobo que sou una gent fantàstica i la idea de veure un espai, l'ambient, el paisatge diferent a una mica que formes part de quelcom més gran que el teu petit poble. No? I això crec que és una cosa que hauríem de procurar cultivar, no? Anar una mica més enllà del límit d'allà on vius i conèixer una altra gent, un altre paisatge, una altra manera de veure les coses o d'entendre-les. Per tant, és una oportunitat i us l'agraeixo. I en nom de tota la gent de Castellet i la Gornal, agraïm la tornada d'aquest intercanvi. Gràcies. Bé, després de les paraules del Joan i les del Miquel, jo crec que queda poca cosa a dir. Vull dir, agrair-vos a tots l'assistència en aquesta visita que feu al nostre poble, tant els que sou de Castellà de la Gornal com els que sou d'Avià. Espero que gaudiu força de les activitats que us ha preparat l'Associació de la Gent Gran d'Avià, començant per aquest esmorzar i després per les visites que es faran i pel dinar posterior. I espero que pugueu fruir del paisatge i del bon ambient que es viu en aquest poble que és Avià, que suposo que és un poble molt similar al vostre i que, salvant petites diferències, suposo que tots ens sentirem igual de catalans, igual de, com diu ell, que som part d'una cosa una mica més gran que no pas el nostre petit poble. Gràcies. Ara, nosaltres veieu la taula, ja us portarem a l'esmorzar, els recents entrepans i això. Well.
Benvinguts a Cal Gris. Jo sóc el Josep, el que se'n cuida de que tota aquesta cosa, junt amb la meva dona, la Carme, que està allà al darrere, de que tot això funcioni. Intentem de que les vaques, de que les vaques ragin cada dia. Bé, no sé si algú us ha explicat el que anàveu a veure. Nosaltres som una explotació, com moltes, una explotació petita, que munyim vaques. L'única diferència, que n'hi ha algunes, que munyim amb un sistema robotitzat. Ara mateix s'estan munyint les vaques. S'estan munyint durant les 24 hores, a la nit també passen a munyir, i va munyint d'una en una. Si de cas el que farem, jo us faig una miqueta més així, una mica per sobre, el que veureu, i després ja anem passant. Primer de tot, no, només dius que som una explotació que intentem tot el que mengen les vaques collint-ho, ho plantem i ens ho collim a la finca, tret de, que és el pinso, evidentment no el comprem, farines de blat de moro, farina de colza, que és les úniques coses que comprem. Ho posem en conserva, per dir-ho, perquè ens entenguem tots. Llavors, venen unes màquines, ho tallem del camp, ho portem cap aquí, aquí es trepitja ben trepitjat amb tractors, i perquè ens interessa treure al màxim l'aire de dintre el menjar. Li ha netejat meta per meta i ara està intentant col·locar les mundiós. Quan l'encontra, sí. És quan s'hi queda. I ara ho veuran millor, els del davant es veuen millor. Ah, sí, ahí, sí, se ve mejor, sí. Ho veus, sí. I ja les tindrà. De baix hi ha l'identificació de la vaca, que és la 254, i llavors veieu que hi ha quatre quadrets, que a la part de dalt de cada quadret hi ha un valor que és la producció que espera que farà. La meta que se li acaba la llet és la meta que retira. És el vaso que va subiendo. Estava previst 1,7, ha fet 1,8. Ha fet una miqueta més. Llavors, ara heu vist que el braç tornava a entrar cap a dintre a recollir els tubs perquè no se'ls trepitgi la vaca si es mou.
Un segon grau, si no, que el talla. I viu estar per aquest grau? Fa molts anys, molt de temps. Estava una mica desconegut. Grau, què vol dir grau? Sí que és alt. Què vol dir grau? Coneixeu el fet de grau?